Seguint Sió avall, arribem al terme de Penelles per visitar una finca vitivinícola on es produeix vi des del segle XVII. El Castell del Remei, denominació tant de la finca com dels vins que produeix, forma part de la denominació d'origen Costers del Segre i s'hi cultiven unes 80 hectàrees de vinyes de diverses varietats, totes elles adaptades al terreny on són plantades. El castell rep el nom de l'ermita del Remei, dedicada a una verge trobada per una ovella i de gran devoció a la comarca. L'any 1964 el canal d'Urgell va passar a mans de la comunitat de regants. Això era durant la dictadura de Franco i en aquella època hi havia certa profusió de posar plaques de marbre a tot arreu amb el nom de Francisco Franco Bahamonde. Aquí al Castell del Remei n'hem trobat una que sapiguem és l'única que existeix en què el nom de Franco està en català, Francesc Franco Bahamonde. Els cellers del Castell del Remei varen ser concebuts i construïts per la família Girona l'any 1780 i consten de 6 naus adossades, totes elles amb encavallades amb forjat de ferro, fet gens habitual en aquella època. Aquests cellers bicentenaris es varen concebre des del primer moment per l'elaboració dels millors vins. Tenim molta part de bota nova, el parc de barriques acostumem a actualitzar-lo aproximadament entre 3, 4, màxim 5 anys. Això comporta un increment bastant important del que són les despeses amb inversió, però en el segment en què Castell del Remei està localitzat i en el segment on es troba de venda procurem i precisem d'aquestes fustes noves. Cada bota són 225 litres i veurem aproximadament aquí a Castell del Remei sobre un parc de barriques de 1.800 i en el cas de Cérvoles tenim 300 barriques i veurem entre uns 10-12 diferents toneliers. És una combinació que després del que és l'època després del que ve la verema és una combinació molt complicada però molt important el poder ajustar la fusta sense que passi per sobre del que és el propi raïm, el propi terrer, la pròpia mostra del que no se'l mengi exacte. Hem baixat, estem parcialment semisoterrats. Veiem aquí aquestes tines immenses que van des dels 10.000 fins als 20.000 litres, que són unes tines que nosaltres avui en dia precisem de fustes noves o bastant noves i comprem a toneliers especialitzats. Però aquí a Castell del Remei, donada tota aquesta colònia que en parlàvem abans que hi va viure aquí, més de 250 persones, una colònia autosuficient perquè tenien el molí d'oli, tenien la farinera, tenien caps de bestiar, tenien el vi i l'aigua, donat que la família Girona va construir el canal d'Urgell que regué totes aquestes terres. Aquestes tines tan grans se les feien aquí ells, se'ls feien els propis colons que vivien aquí a la finca i utilitzaven un tipus de fusta que no era roure sinó que és castanyer, és fusta de castanyer. Actualment totes les botes són de roure. Veiem també el sistema de vagonetes i de rails i vagonetes. Allà al fons tenim una de les vagonetes. Anàvem per sobre de les tines. És molt pràctic i molt modern per l'època. Quan la família Girona aquí a Castell del Remei va voler introduir aquest element, va ser tota una renovació. A les acaballes del segle XIX, Ignasi Girona s'havia diplomat en enginyeria agrícola a la Universitat de París i estava fortament influenciat per la viticultura francesa. Això el portà a emprendre la iniciativa de reconvertir el petit celler del seu pare en una finca pionera en la producció de vins a nivell europeu. Amb aquesta finalitat va portar al Castell del Remei un enòleg, així com 4 famílies d'agricultors per garantir que les tècniques i la cura en els processos fossin els adequats per obtenir vins de primera qualitat, arribant a obtenir premis internacionals a Bèlgica, Itàlia, Grècia o Hongria. Poc més avall, sempre en direcció a ponent com el riu Sió, arribem a les envistes del Segre. Aquest tossal, conegut com el merengue a partir del maig del 38, va ser un element de resistència vital per les forces franquistes durant la Guerra Civil. El cap de Pont de Balaguer, què és exactament? És una porció de terreny que van ocupar els franquistes
dins aquest territori que era republicà. Els franquistes representen que està a l'altre costat de Riu Segre, és a dir, a la part de Balaguer. Van crear aquesta espècie de semicercle aquí que els havia de servir posteriorment ja per fer la conquesta de Catalunya, que va ser el desembre del 38. Perquè ells havien creuat pel pont de Balaguer, no? Ells van creuar pel pont de Balaguer i per una passarel·la que feien més amunt del pont de Balaguer. O sigui que ara estem en una posició franquista. Ara estem en una posició franquista, és a dir, és la posició franquista més al nord del Cap de Pont. D'acord, molt bé. I el nom de merengue de com ve? Bé, sí, això, el merengue, és el nom sempre el veiem als partes republicans, no pas als franquistes. És a dir, es diu que un dels oficials, quan van començar a atacar aquesta posició, els soldats els va dir, vinga, nois, anem, que això ens ho menjarem com un merengue, volguem dir, això aviat serà nostre. Altres també diuen que té una forma com a merengue. Bé, això també és a nivell popular, vull dir, no és que sigui... Però, el cert és que surt el nom de merengue als partes de guerra de l'any 38, als partes republicans. Sí. I llavors, quins són els elements que podem veure aquí? I això va ser una iniciativa, més que potser una iniciativa també per part de l'Ajuntament de Camarasa. Va ser, ja que aquí va ser un lloc on cada any es fa un homenatge als caiguts, és a dir, l'associació de la Lleva del Biberón. Són aquells xavals joves que aquí van combatre per primera vegada l'any 38. Sense cap preparació de res? Sí, sense cap preparació de res, així. I ells aquí, esclar, van agafar aquest punt i van ficar un monòlit a baix, i cada any llavors fan un homenatge als caiguts. No pas tant als republicans, sinó que els fan a tots els caiguts. Ells diuen que la guerra la van patir tots i que aquí no volen fer diferències de cap mena. I amb la pujada del govern d'esquerres a la Generalitat es va crear el Memorial Democràtic. És el que ha impulsat, no? Ha impulsat fer un pla, aquí en aquest cas és un pla pilot, per a veure com se podrien fer les coses ja des d'aquest tema ja de recuperació de memòria històrica. Una primera fase va ser la senyalització i la documentació, és a dir, els panells aquests informatius, i després la recuperació, com veiem aquí, de les trinxeres. Recuperació de les trinxeres ja en plan també de poder fer una tasca didàctica, no? Per col·legis, instituts... Recordar la història i divulgar-la és necessari per evitar que es repeteixi tot allò que denigra l'ésser humà, com la guerra. Els rius deixen fluir les seves aigües però mai no obliden el seu camí, tant en èpoques de pluja com de sequera. Sols es pot avançar si els records es projecten cap al futur, i del Sió al Segre, i del Segre a l'Ebre, el delta arribarà encara a l'aigua del Sió, amb els records de les terres trepitjades vistes sense aturar-se. I sense oblidar cap de les meves passes, continuaré pel llarg i extens camí de l'últim trobador. Gas Natural ha patrocinat aquest espai.